una setmana més. Una setmana més, en van moltes, però moltíssimes. Ens tornem a trobar per seguir reivindicant la llibertat dels hostatges, de tots els hostatges, de tots els presos polítics, el retorn dels exiliats i una mica aquesta vulneració dels drets humans que s'està fent a tot arreu. Avui hem preparat un acte que pensem que pot ser força interessant, perquè tenim una persona, la Cinta Molet, que escriu uns poemes preciosos, uns poemes que val molt la pena i que intentarem lligar una mica amb tot el tema que estem fent. Per tant, vull dir, bàsicament, us presentem un moment a la Cinta Molet, li demanem que es llegeixi aquests poemes. Alguns de vosaltres ja la coneixeu, es dedica a la docència, és de Horta de Sant Joan, però viu aquí a Tarragona durant el curs. I llavors, si ho recordeu, a la segona trobada que vàrem fer, a la plaça del Mercat, vam llegir uns poemes d'ella i els hi vam enviar a tots els presos polítics. Llavors, alguns vau fer còpia, us vam donar les còpies i us van agradar molt. I avui hem aconseguit que estigui aquí amb nosaltres. Té més d'una dotzena de llibrets de reculls poètics. Alguns dels seus poemes han estat traduïts al castellà, al serbi, al finlandès, i després també alguns d'ells els han musicat. També ha fet una miqueta de narrativa, i a mi el que m'encanta molt, a més dels poemes, és aquest llibret que tinc a les mans, que si recordeu fa poc temps que es va dedicar tot un any sencer al Ramon Llull. Llavors hi ha un dels llibres, és el llibre de les bèsties, i ell, al dedicar-se a la docència, quan ho explicava als seus alumnes, va veure que podia ser molt interessant adaptar-lo, i ho va fer amb molt encert, perquè unes idees polítiques tractades així en mena de teatre, penso que va estar molt encertat. Ara ella us en parlarà. Llavors, l'altra persona que tenim a prop, al costat, és una senyora que ha vingut de Mèxic. En molt poc temps ja s'ha tret al nivell C de català. L'apreciem. L'apreciem moltíssim, és la meva parella lingüística, i ella també us llegirà un dels poemes de la Cinta. Jo avui no us en llegeixo cap. Moltes gràcies. Bé, la Fina ho ha explicat tot molt bé. Potser n'ha fet un dramassa i tot. I realment, bueno, la poesia, si no tens algú que te la defensa com ho fa la Fina, no arriba ningú. O sigui que moltes gràcies. I avui aprofitaré uns textos que ja estaven escrits, més o menys que estan vinculats en estos actes que feu de tanta generositat, perquè jo també volia dir una cosa, i és que el valor el que fa realment canviar el curs de la història és la gent. La gent és el gran poder, no? I el poble català, m'he de posar els pèls de punta, de veure el comportament i el gran civisme i bueno, aquest compromís tan gran per unes idees, no? Els polítics sempre van un pas enrere, en este cas nostre, doncs són polítics que s'exposen, no? Que s'exposen i que estan a la presó, i que probablement, doncs, no sé si hi ha hagut algun polític castellà que es vulgui així, d'aquesta forma, exposar i arribar a que el tanquin a la presó. Penso que això és una diferència molt important. Així és que les gràcies a vosaltres. Bueno, tal com hem quedat en els organitzadors, llegiré un trosset d'un monòleg que estava escrit també per raons
fer una política que no tots els polítics catalans són dignes. Això ja ho sabeu, no, també? Bueno, doncs d'aquests polítics indignes que jo vaig patir, doncs d'aquí va sortir un monòleg, per a tres veus, que es diu "Qui ha mort una poeta". S'entén que, que els poetes són persones idealistes i que toquem, no toquem de peus a terra, no? Però jo crec que això no és veritat, perquè també la poesia serveix per a defensar. És també un vehicle important per a dir. El que passa és que, com diu l'Espriu, escric poesia perquè com la poesia no la llegeix ningú, doncs a mi ningú em tancarà a la presó i ben tranquil que em quedaré. I el teatre ho va començar a escriure molt més tard, perquè no podia escriure teatre quan era un moment en què li hagués agradat molt escriure. Ho tenia tancat al calaix durant molts anys. Però llegiré un trosset. Al carrer, uns homes despullen els altres. És una obra de teatre que mareja les bèsties. Homes despullats que ensenyen les seves existències. Amb roba dels altres volen omplir els armaris. Obro les portes d'un armari mort amb olor de romàtic. Ple de pobles sense mans que moren. Passen els anys i els rics creixen. Demà serà el dia de les armes. La justícia és una idea penjada d'una balança. Algun dia, algú anirà a comprar-la i visitarem un parc d'equilibris. Serà la geneta d'alguna torre d'homes, pujada amb la multitud eterna. Comptar i repartir. Comptar i repartir. Però no fer els grups no hi ha cap. La rica és una capsa de la sort. L'oxigen us gasta. Sents la matèria òssia a banda d'altra que tanca i que escurça la mirada. Hi ha una excursió dins la vostra màxima que tan gàbia. L'odi se sent a cada taula. Un taló sense tractes, en un dels graus estret. Un presoner per fred, sense finestres, és l'odi a repretar el tip que mata. En veritat, és una casa ampla. És un al carrer amb un espai. Molt i lluita sol contra els invents, contra les cantes del vent i se'n torna a pensar. Aquest poema és un poema d'amor. Poema d'amor perquè, com dieu que sou la tercera joventut, no? I sembla que la tercera joventut un, doncs certes coses no estiguen bé o ja estiguen com traspassades. Doncs fixeu-vos en el final del poema. El final del poema va per aquí. Em suggereixes estimar-te cada matí quan analitzo meticulosament la roba i els llavis. Em suggereixes mans impedides en el seu propi embolic, hipnotitzades en la seva pròpia paràlisi. Em suggereixes oblit del món que no sigues tu. I tu t'amagues rere una veïna com un fesol que no puc obrir, que no puc tenir. I jo em sento dins del meu cos com dintre d'un taüt que amaga la primavera que encara podria sentir. El meu cos és la teva barrera que no et deixa arribar a mi, com si la pell penjant fos un estament prohibit per a despertar el desig. Bona tarda, el meu nom és Andrea. Ha de ser molt a prop, el meu nom és Andrea, bona tarda. Jo només vull dir que jo estudio, bueno, jo vaig estudiar català, no per condició, ni perquè algú m'adoctrinés, ni perquè algú me condicionara, sinó per convicció, perquè m'agrada. I més que res, perquè a mi ja m'hauria agradat que el meu poble mexicà hagués defensat la nostra llengua com vosaltres estan defensant la seva i les seves costums. La lluna red i és freda.
caminantes sinuosos de las nits negres. La lluna rep i es freda, caminantes sinuosas de las nits negres, tapadas de escorça, ofegadas any rere any per la boca magna de l'home savi, sofisticada material, sofismes. Dèbils i toves, entre ulls parells d'obscura vista. Mira com aixequen marees, formen pensaments i reverdeixen les vores del riu, dels rius que el sol minga. Caminantes, sota la lluna tova, la flèvi d'un projecte a l'ombra, hi ha una guerra en combatiu. La nostra companya tan atrevida. Bueno, és un poema difícil, però veieu que és un poema feminista, veieu, no? I és la guerra de les dones, que cada dia doncs, és una guerra nova. Quan diu caminante sota la lluna tova, l'assimilació de la dona en la lluna, que això ja és una cosa ancestral, la dona rep i el sol dona, totes aquestes coses. La flèvi llum projecta l'ombra, hi ha una guerra, d'on va el dia. Diu, caminantes sinuoses de les nits negres, tapades d'escorça, sempre estan, la feina de les dones sempre està dissimulada, està tapada d'escorça, ofegades any rere any per la boca magna, magna, la gran boca de l'home savi, que ho sap tot, que fa la història, que escriu la història, sofisticada matèria i sofismes, o sigui, mentides, A vegades hi ha poemes que són dos versets només, per exemple, n'hi ha un diu quan els homes sabran percebre l'equilibri de la terra, o un altre que diu una suma d'egoismes no fan comunitat si tots pensem individualment no ens ajuntem mai així. I l'altre que diu un procés, està ple de cites així, diu confiar en l'home és una figura retòrica que deixa de significar fora de l'obra. Difícil confiar en l'home. I l'últim poema que diu són temps de traus i trons, de socs de baus, gitats pels contraforts. Són temps de reus i carraus, falsedat on les mentides cerques. La sang esparsa per la bola del món i s'amuntega. Res ha canviat. Han canviat les cares dels homes que fan la guerra. Moltes gràcies. Podrem alliberar. Però si se fa molt
amb ganes d'orxar. I quan la força se'n va, ell és més ample i més gran. Prínceps que està podrida, i els que sisè pesa tant. Que vols la força m'oblida, torna'm a dir el teu pas. Libertad, presos políticos, libertad, presos políticos.